cada tercer dilluns de mes, unes quantes desenes de dones ens hem trobat a la plaça Sant Jaume per homenatjar les dones assassinades per la violència masclista. Aquest 15 de novembre, el Consell de Dones de Gràcia organitzava l'acte. Un tercer dilluns més estem aquí per rendir homenatge a les dones que han estat assassinades per les seves, pels seus companys aquest mes. Avui tinc el goig de presentar-vos a les companyes del districte de Gràcia, que en nom seu la consellera de Gràcia llegirà un manifest. Després tenim amb nosaltres, amb la nostra companyia, la Marina Rossell, que també se solidaritzarà amb les dones que pateixen maltracte, avui cantant aquí a la plaça Sant Jaume una cançó. Passo doncs la paraula a la consellera de Gràcia, que ens llegirà el manifest. Bona nit. Bona nit a tothom. Sí? Sí, que se sent. Bona nit. Manifest. El Dia Anual de Gràcia contra la Violència envers les Dones va arribar aquest any a la seva 11a convocatòria des que el moviment veïnal inicia aquesta concentració i que les veïnes i veïns del barri de Gràcia ens es troben plegats per tal de mostrar el nostre rebuig vers la violència masclista. Sempre a la plaça de la Virreina, sempre amb el record de Maria Àngels Xivan, assassinada al carrer Rubí el 1999. Hi ha hagut més dones assassinades que l'any 2009 i l'any encara no s'ha acabat. Segons el Servei d'Atenció a la Víctima dels Mossos i Mosses d'Esquadra, des del 1 d'octubre del 2009 fins al 30 de setembre del 2010, s'han rebut al districte de Gràcia 149 denúncies de violència de gènere. Tots aquells serveis públics que contribueixen a la igualtat entre els homes i les dones i a l'erradicació de la violència. Volem que els pressupostos que es destinen a despesa militar i a mantenir guerres com les de l'Afganistan es dediquen a la lluita contra la violència de gènere. Les dones de Gràcia estem cansades de fer minuts de silenci. Volem fer soroll, fer-nos sentir, sense tenir por de que ens diguin. Som dones que defensem la nostra dignitat repudiada. Sempre s'ha pensat que la brutalitat envers les dones només es donava en els espais humils, amb les famílies desestructurades, en ambients de marginalitat. Això és una autèntica fal·làcia. Homes i dones, però persones iguals. No hi ha ni amos ni esclaus. Per tant, no volem fer més minuts de silenci. Volem ser escoltades i respectades. Consell de Dones de Gràcia. Sabeu que el mes passat el govern va decidir treure el Ministeri d'Igualtat que havien format el 2008, durat escassament 2 anys. Llegirem el manifest que es va fer des de Cala Dona amb motiu d'aquesta eliminació del Ministeri. Les dones no som moneda de canvi per la crisi. Des de l'Espai Associatiu Feminista de Cala Dona volem expressar públicament el nostre malestar per la recent supressió del Ministeri d'Igualtat per part del govern espanyol i la seva integració al Ministeri de Sanitat. Considerem que aquesta mesura il·lustra la deriva neoliberal que ha assolit el govern per fer front a la crisi econòmica amb polítiques que atempten contra els nostres drets. Si la reforma laboral ja és un insult per les dones perquè estimula la contractació a temps parcial, que des de la seva introducció amb l'anterior reforma del 1997 se'ns aplica per afavorir suposadament la conciliació de la vida familiar i laboral i familiar, el que a la pràctica significa reforçar aquesta divisió sexual que existeix en el treball, la doble jornada i la invisibilitat del treball reproductiu i de cura que encara recau sobre nosaltres. Si tot això, el paquet aquest de retallades socials, afegeix encara més càrregues a les nostres espatlles, ja que haurem de suplir la manca de recursos i polítiques socials amb el nostre treball impagat, invisibilitzat i menyspreuat.
Ara, a més, el govern aprofita la crisi per mostrar la seva cara real i ens demostra que el seu compromís amb els drets de les dones no ha estat més que una promesa de homes. En el seu dia ja vam fer-nos ressò del trasllat de l'Institut Català de les Dones de Vicepresidència a Acció Social i Ciutadania, perquè suposava una pèrdua d'aquesta transversalitat. De tornar enrere, que les dones no permetrem. Així doncs, mai més tornem enrere, sempre endavant. Jo vull estar aquí i simbòlicament sempre hi estaré aquí. Sempre, fins que em mori, estaré a costat de les dones. La Mare de Déu, quan era xiqueta, anava a costura, a prendre de lletra. Duia un pistolet amb quatre de 42 anys, morta a trets pel seu marit. Carme, una dona de Sevilla, degollada per la seva parella. Anne Benjirú, una dona atropellada a Mallorca pel seu marit. Una dona de Madrid, apunyalada per un desconegut. I finalment, Cristina, una dona de València, morta per la seva parella. Un minut de silenci.